Les defensores dels drets humans són mirall i són camí. Són inspiració i són futur. En Genquidart, la Natalí, la Zaina i el Rubén són un exemple de lluita i resistència. Perquè en moments en què l'escalada bèl·lica sembla l'únic escenari de futur possible, la Natalí González ens obre una finestra a una alternativa real de construcció de pau, ajudant exguerrillers colombians en la seva reincorporació a la societat, defensant els drets humans i el lideratge comunitari. Quan encara a vegades no es posa en valor el respecte cap a les minories i la identitat dels pobles, en Genquidart Sigmar, representant de Rojava a l'estat espanyol, ens ensenya que cal lluitar per aquells que no tenen representació, com el poble kurd, que continua sent assetjat i patint violències. Mentre aquí tenim milers de fosses comunes de la guerra civil sense exhumar, a Chiapas, Mèxic, el defensor indígena celtal Rubén Moreno reconstrueix a través de la fotografia la memòria històrica dels pobles indígenes. En un context en què les fake news amenacen el dret a la informació i silencien violències, la Zaina Casas, originària de Gaza, ens encomana a no desistir en la denúncia del genocidi a Palestina i a continuar lluitant per la veritat i la justícia. Totes elles són defensores de drets humans, són referents per a noves generacions, són futur. Per això avui, més que mai, és el moment de construir nous horitzons des de l'esperança. Defensem el futur. Defensem a qui defensa.